l'Ajuntament de Vilablareix va inaugurar el divendres 1 de juliol el nou skatepark. Un projecte que l'àrea de joventut ha treballat des del principi amb els joves del poble per tal de consensuar-lo i fer-lo de forma conjunta. El projecte, que ha tingut un cost de 25.000 euros, estava dins els compromisos que l'àrea de joventut havia adquirit per aquesta legislatura. La inauguració va comptar amb la presència de l'alcalde David Mascort i els regidors de l'equip de govern en una tarda festiva amb el jovent del poble. La regidora de joventut, Marta Fuster, va indicar que el projecte continuarà endavant amb la col·laboració dels joves per tal de seguir habilitant l'espai. Ens ve un dels punts que portaven en el nostre programa electoral, era la construcció de l'skatepark, també perquè els joves feia temps que el demanaven, i bé, juntament amb ells, doncs vam fer el projecte i posteriorment la construcció. De cara a l'any que ve afegirem unes taules de pícnic i també una taula de ping-pong o similar perquè es pugui acabar de gaudir de tot l'entorn. Esperem que tothom el cuidi molt i el gaudeixi. La inauguració va comptar amb una exhibició de Riders i amb la música en directe de Bloc Quilombo.